Tertúlia Esport Ràdio, jornada 24. Això perquè sí, la novel·la d'això de l'Helena Francis, en recordeu? Bueno, vosaltres ja no heu viscut això, però en la ràdio sí que dient capítol tal, no? Una jornada més, estem així amb la tertúlia. Avui tenim un convidat també especial, perquè no havia vingut a estar a les tertúlies, i ara vos el presentarem. Els tertulians habituals són José Martí. Bona vesprà, José. Bona vesprà, Enrique. Com estàs? Jo bé, sí. Estàs, ja t'has comprat els masclets ja pa falles, jo o no? Jo no sóc de ruïdos, no? Que estic fotut de les orelles i no sóc de ruïdos. Ah, però no tires el masclet per les orelles, no per altra cosa. Home, i perquè valen diners també. No sóc de tirar. Diuen que ningú fa ric, eh? Sebi, bona vesprà. Com bona estàs? Bona vesprà. Vaja, així estem. Com ha de cada setmana, bé? Molt bé. Una mescla de tot, de calderes, futbol, sí, de tot. Sopars per la dona. També, home, sopars anant en la dona, el pa la pillo per les dones. Vale, s'intervindre, no? Sí. Ai, la massa, va, estos que tenen negocis... Tot que siga per les dones, no? Bé, i el convidat és Borja, de jugador del futbol quart. Bueno, l'Atlètic quart. Hola, bona vesprada. Com estàs? Molt bé, Borja? Molt bé. Així, tenia ganes de vindre, havia escoltat el programa algun dia i res, me feia il·lusió participar encara que sigui un dia en la tertúlia. No, les dies que tu vulguis, estàs convidat per a quan tu vulguis, Borja. Molt bé, moltes el que gràcies. Passa és que a l'inici de les tertúlies hem tingut dificultats per a que la gent vinguera, no? Pareixia que el test tenia que passar perquè es donaren compte de que, bueno, passar no passa molt, així. Podem dir i opinar coses que segurament no estarien d'acord altres persones, però bueno, com tot, no? Sí, però és una bona experiència. Sí, ho passarem bé un rato. Molt bé. Bueno, continua faltant-nos el nostre col·laborador Juan Domingo. Vaja, donem un recaet així. Sí, però bueno, tinc que dir-vos que este matí ha vingut a fer-me una visita així a casa, a Faura. Pues que vinga per la vesprada. Però ell encara eix com els lagartos, té que estar el sol fora calentet, no... No, porque se queda a pasar la nit i demà que se'n torne. La frescor encara li afecta, però jo li he vist millor color, jo li he vist millor color i jo crec que ara quan passen les falles, perquè ara n'hi ha una xorna, Borja, que se descansa, no? Sí, està, crec. Està. Se descansa esta pròxima, que hi ha que anar de faller, hi ha que menjar bunyols, i se descansa. Pues a la següent jo crec que ja vindrà. Bé, esta setmana no ha anat molt bé, No ha anat molt bé, perquè el Faura, bueno, ja ho han dit que com l'equip està com està, encara que perguera no passava res, no? Perquè l'equip està responent, però bueno, com el teníem el caramelet ahí a la boca, pues sempre té dol, no? Sempre té dol que te'l lleven ahí en els labis. Va perdre en casa contra el Viver, que és el tercer classificat, per 2-3. Ara parlarem del partit. La pròxima jornada, com he dit, és festa de falles, però a la setmana següent pues, anirà a l'Esportiu Benicató. Va un punt davant del Faura. O sigui que és un partit que pot ser important. Bé, important per el tema de la classificació, per altres coses no. El quart... Teníem algo d'il·lusió perquè en la quiniela aixina ho vàrem manifestar de que traguera algo positiu, però hem tornat a fallar la quiniela, José. No n'hi ha manera. Jo creia que estava ben abonat al 2-2, però aquesta vegada no... Falta un golet. S'ha tornat a perdre per 2-1. S'ha tornat a perdre, ho dic perquè fora pareix que ens resulta complicat. I la pròxima jornada que es jugarà en Lliga ve el Follos, que va el 14, és una bona oportunitat per atraure els punts que podien ser molt importants, no? L'Atlètic femení va guanyar, jugar contra el Bienza, se pensaven que podia haver algo de lío, perquè com allí en el camp del Bienza, quan se juga allí, havia hagut molt de soroll allí, molt de... Però no, així havia estat tranquil, e inclús el resultat, 1-0, i bé, se guanyà... 3 puntets i continuen empatades en les terceres, que no està gens mal, La pròxima jornada descansa. Borja, no... Quan té un partit menys, més, descansa.
I els juvenils de Faura pues, segueixen guanyant. Esta vegada 4-1 al Gèrica. Continuem primers. Sí, no, Sevi? A 4 punts del Segor, però el que passa que el Segor ha descansat i nosaltres no. Exacte. I a l'altra jornada que se jugava a Vila-real, però no és el Vila-real bo, és un Vila-real, no? Sí, però jo crec que aquesta setmana ells no jugaran el fin de setmana. Aquesta fin de setmana del 24... No, el 24 se descansen tots. No, no, descansen... Descansen esta, el 17. Descansen esta que ve. L'altre, el 24, és quan juga. Ah, i el 24 és la Madalena. La Madalena ni el 24 ni el 23 jugaran. Aquest partit el posaran entre setmanes, segur. Ah, ja. Però aquest equip li ha guanyat el juvenil, no? No, quasi, no. Sí. Guanyar l'Andamio i ser... Esportiu Vila-real. I guanyar, sí. Li guanyar 0-2 o... I se li guanyar el Faura, sí. No sé, que no estava jo, estava, era quan Nacho estava operant. No sé. Sí, crec que va ser aquest equip el que li guanyà el juvenil. Des dels partits que ha perdut, uno ha sigut contra Isos. Uno contra l'Onda, el primer perquè era contra l'Onda, i Isos en casa. Mm-hmm. No ho sé, igual és Isos. Però la Madalena de Castelló no ix, a Villarreal no plega. Com que no? No. Villarreal ahir no. A més, aquesta fecha ahir en Castelló no juga ningú. Els juvenils que juguen la Liga... La Liga... està nacional i tot això que xuc contra el Levante, València, els altres, no, d'allà no xuc, paren tots. Bueno, Borja, dime. Què passa ahir el partit? Què passa? Perquè anàveu bé, no? Sí, sí, farem una molt bona primera part, que se n'anarem al descans 1-0, i a part estigrem en una disposició més o menys nova, sí que l'entrenarem, però estarem en una disposició un poc nova, en tres centrals. Ha canviat de sistema? Sí. I no mos feren perill ni oportunitats en la primera part. Va ser pràcticament la primera part nostra. Així que de veres que estàvem un poc replegats i esperant, com quasi sempre que anem fora de casa, més o menys. Se replegueu un poc perquè el camp és més gran del que estem acostumats. I estàvem esperant la nostra oportunitat. Tinguem tres o quatre contres molt bones, aprofitarem una d'elles i se n'anarem al descans 1-0 i se n'anarem molt bé. I després la segona part segur que va ser el contrari. Però això, seguireu el mateix sistema? No, en el descans parlarem parlarem de l'oportunitat que suposava que l'altre equip ficarà dos puntes, perquè estan xont en uno. Aleshores canviarem el sistema al que ja xoem habitualment, que és 4-4-1. I, o sigui, 4-1-4-1. I al canviar de sistema, segur que els primers 10 minuts tinguerem un error defensiu de res, de no estar en el partit, i el sisquè ve i se ficarem 1-1 i a partir d'ahí ja venen el fantasma, ja és un poquet, mos entra un poquet de por, se tornen més arrere encara, no volen la pilota i al final d'alguna manera o altra t'acaba passant factura i acaba vinguent el gol, encara que siga en qualsevol minut. Però bueno, és un poquet el que es passa en alguns partits, es passa l'altre dia també en Betxí, se fiquen 0-3 i de repente és com que deixem de voler la pilota i lo mateix, i esperar i al final te van fent gols i deixem passar l'altre dia exactament igual. I perquè quan se canvia de sistema, Borja, sol ser perquè les coses no funcionen, no? No, és que no era que no funcionaran, era que era simplement per a contrarrestar el fet que ells tinguin dos puntes. Ho farem per no, a veure. No, però en referís quan comença el partit, el motiu de ficar tres per centrals... Sobretot per a abarcar un poc més de camp, per a defendre un poc millor, perquè si no el camp se posava a fer massa gran, perquè era molt ample, i si no xavem tres centrals, dos laterals, i com que ocupàvem un poc més tota la zona defensiva. I la veritat és que mos anava perfecte, és que no mos feren perill. Però la segona part, clar, segur que mos isqueto de... La primera part de cara i la segona, pues, al revés, al contrari. Sol passar molt les segones parts. Jo li diria a José, abans de que tu plegares, ahir en carrer, de que les segones parts vos se compliquen, sí. Eh? Normalment sempre, no tirem per terra, però sempre desperdicem una part de les dues, que sol ser la segona. Hi ha algun partit que desperdiciem la primera part, com és el cas del Pujol, que passa al contrari, que ens van guanyant i al final remuntem. Però en aquest cas estem donant massa avantatge a les segones parts. Jo crec que és un poc el cansanci, jo crec. Perquè no, entrenant no som massa i al final quan tu entrenes 10 i no entrenes en 20 o en 17 o 18, se nota perquè... acotes un poc les zones, entrenes distàncies més curtes i tot això al físic al final pues, ho notes en un partit.
I jo crec que al minut 60-70 ja... Esteu per canviar tots, sí, ja. Més o menys, més o menys. No, no per a canviar, però sí que se nota, perquè un baixó i se baixó... En segona no se notava, però en primera sí. En primera ni se baixó t'arren dos gols ja, i te'n vas a casa i ja està. I al millor la feina que has fet en 70 minuts la desperdicies. Se perd. I dic jo, Borja, si estàveu 0-1 en el descans, jo crec que tres centrals també és un bon sistema per defendre bé. Total és que no pugen tantes laterals i encara millor per defendre dos atacants. Sí, jo total crec és frenar els laterals i ja està, i ho haguereu de fer amb més intensitat, no? Clar, nosaltres en el camp, jo parlo per mi, claro, no dic a mal ni res. Jo m'haverà quedat igual perquè, com les coses anaven bé, jo m'haverà quedat igual precisament per això, per a no trastocar a ningú. I com estaven tots ben posicionats, jo m'haverà quedat igual. Però, clar, ho fas un poc per a contrarrestar el perill d'ells i poder defendre millor, perquè Quim estava en el mig dels tres centrals. I si li fiques a dos, ja igual ja té més problemes. I precisament canvies el sistema per a contrarrestar això i al final t'hi és mal. I sí, ara una vegada, no, a tot el passat que diuen, una vegada passa ja, sí, lo millor, clar, haver sigut igual intentar passar la segona part en el mateix sistema, però clar, tampoc ho saps, ho fas a bé i no sé, mal. Jo no sé com mai entrenador, però no, anem a veure, ni jugador tampoc, Borja, sí. Per desgràcia. Però si la primera part havia anat bé i la segon, canvieu vosaltres abans de que ells canvien... No, després. Era, canviarem... La segona part començàveu també en tres centrals? Sí, però una vegada diguem, n'hi ha dos puntes, vosaltres canviarem el sistema habitual. Va. Que en teoria no hauria de ser un problema quan ja les practiques sempre i estàs acostumat a ell, però ja t'hi dic, va ser un despist defensiu i mos empataren i a partir d'allà vingui... En el desastre. El fantasma de l'òpera. Sí, però això és el futbol, també. Sí. Una vegada que fiqueu quatre, sí. No, jo no veig tanta... Una vegada fiques tu, vas empat i fiques tu, i a vegades te fiquen ells, el gol. Sí. Jo crec que s'haurem aguantat un poc més en el resultat. Igual haurem pogut aprofitar ese 0-1 i el fet que ells tirarem un poquet avant i ho haurem pogut aprofitar. Però clar, per això tens que estar un poquet fresc, també. I és el que dic, això... Ara avui, per exemple, anem a entrenar i no sé si som 7 o 8 o 10. Això és que serem. Llavors, que... millor comptant de José, en el que estigui en el gimnàs i en Beri. I que és que a cada vegada va notant-se, Borja, que la gent va menys a entrenar o què? És que no crec que ningú no vulgui anar a entrenar, és simplement que la gent, doncs, en aquest cas, n'hi ha molts que treballen, estudien i al final tampoc pots acumular a massa gent. I això se nota, clar, jo crec que se nota. En aquesta categoria se nota més que en segon, el donar a entrenar. L'any passat, per exemple, donar la casualitat que érem un poc més entrenant i sí que teníem aquest punt de físic o aquest punt de minus 70, igual ficaves dos o tres gols. L'any passat érem tot golejades. Érem l'equip que més va golejar i el que menys gols li van ficar. I este any és pràcticament al contrari. Bueno, al contrari, no som el segon que més goleja, però el primer que més li fiquen. I això, se nota un poquet. Sobretot a l'hora d'entrenar, perquè és el que et dic, que quan més siguem és millor per a l'equip. Se nota, d'alguna manera s'ha de notar el fet que no siguem molta gent entrenada. Perquè ahir... Ha passat també al Faura, crec. Sí, també passa. Quan no són gent, doncs al final és que estan, doncs mira... Home, de mostra tens el contompel, que estava negre a l'inici de la campanya. Passaves així a negre, no? Està clar, l'equip que vareu eixir ahir... Estava prou bé, no havien hagut molt... Sebas no va jugar. Perquè me comentava algo de que estava, no se trobava molt bé, sí, no? Sí, de fet, quan jugava la segona part d'un rato, no sé, minuts exactament, crec que mitja hora, 20 minuts, no sé, i crec que va acabar el partit mal de la cama, no sé exactament què li passava, però crec que acaba mal. Sí. Que de fet li fan un penalti i l'àrbitre pita a córner per pitar algo. Perquè arriba ell, se l'endú, i era o saque de puerta o penalti, però córner. Portava l'àrbitre el Pito Morato, no? Jo crec, no crec que ho faci la mal els àrbits tampoc, però dona la casualitat que sempre surt un poc de caseria això més fora de casa. I això, n'hi ha un parell de xuades. A mi, per exemple, la quinta groga que me trauen és un baló que se m'escapa, però jo el protegisco un poc perquè el baló anava a un company meu i ara m'he pitat falta groga només per protegir-lo, que jo no havia tret el cos ni res. I te deixa cabreja tot el partit sense saber per què, perquè tampoc tens la intenció de fer-li mal a ningú i te piten
groga, i lo mateix a Dani. Sí, és una patada, però és un despeje, va a despejar, i aquell fica la cama un poquet antes i li pega, i en seguida groga, groga, roja, aquell li faltava l'aire. Li faltava l'aire. Yeah. Però bueno, Massamagrell és una plaça difícil també per Sàrvich, eh? Vols dir que el pròxim partit no et jugues? No, descansaré obligatòriament, però descansaré, yeah. No m'hauria agradat perdre el partit dels Follos en casa, yeah. Quin tampoc, Quim tampoc. I Bayona tampoc. Bayona Roja tampoc. I ja veurem com està Sebas. Ara n'hi ha descans. En dues setmanes, igual recuperem algun xor. També Héctor està tornant a començar a xoar i la veritat és que va bé. I a veure si des que han faltat estos dies i podem anar a entrenar i podem alçar la soga un poc. Home, jo... Això és del Follos, això és punts que són importants. Sí, sí, sí. I a més, allí tenim l'espineta de que mos feren un poquet també la col, perquè anàvem 1-1 i estàvem en aquell xoc de 10 i teníem el partit però controlat, estàvem fent ocasions aplegant, i resulta que al final en l'últim minut penalti i 2-1 al carrer, el conseller Valer Ferrer. Estic parlant lluny? No, bueno, si tu te... Ara, jo quan el llumen el dia allí que les raïls del sabre passaven per la brossa i no tropeçava, no sé què, al·lucina. Però recordeu del partit del Follos. Del Follos. I farem, la veritat és que va ser un bon partit, però res, tenim aquesta espineta, per si ja poden llevar en casa. Pues això, aquests tres punts són molt importants, perquè ells són de la vostra lliga. Ells són de la vostra lliga. Que queden sis partits, crec, no? Sí, i l'últim és Saguntino o quart. I el Saguntino va pujant, eh? El Saguntino, no sé per què, quan arribeu vosaltres allí, estarà també per salvar-se. Ha guanyat el Moncofa, aquesta jornada, eh? El Saguntino va pujant, també. El Moncofa també anava... Contra Moncofa o en Moncofa? El Moncofa. Crec que ha guanyat 0-1, no? Sí. I el Moncofa, ja veu, des de que perguereu vosaltres, anava damunt i els hi solzat. I ahir, Borja, està clar que no hi ha que llevar-li galons a ningú, però tu tens ahir una molta bona força ahir davant, eh? Se nota, l'equip ho nota, eh? Bueno, s'ha notat a partits. Lo que passa és que la realitat és que sempre, per una cosa o altra, acabem perdent quasi sempre molts partits. Esta temporada ja m'he perdut 6. L'any passat ja me vas perdre mitja temporada. I sí, home, jo pues, faig el treball que puc fer, no? Que normalment puc fer, igual que el fa qualsevol altre que xoga. No, en el balonmano es diu el pivot este, que aguanta totes les trompades ahí davant, i ahí estàs tu aguantant-les, perquè no, clar, sí, si no estàs tu, a veure... pues aguanta un altre, però no, jo què sé... Els meus partits normalment són pegar cabotades per ahí, xocar-me contra la gent i aguantar algun baló si puc. Sí, però aquests companys se valen d'això, eh? Sí, home, això s'aprofita també, la veritat és que sí. Però clar, això, jo veig els davant dels altres equips i igual tenen 3 oportunitats o 4 per partit i dic, hòstia, mira, este... n'ha fallat 2 i n'ha colat 1, però és que jo no tinc ni una. Però tu no te pots queixar de gols que no, home, ja, però i les coles no sé per què, però jo arribo a un partit i no tinc ni una ocasió, una que l'agarre i no sé si vas tirar, jo què sé, de 25 metres per tirar, per sumar tirs, però vamos, que no tinc apenes oportunitats. I això, jo sé que la meva feina és una altra, jo sé que la meva feina és, pues això, lluitar, intentar aguantar algun baló, xoar de cara com puc, i sempre tinc aquesta necessitat que tinc jo, que és la meva necessitat, que és pues, d'agafar alguna bola i intentar fer alguna cosa. I això, però no t'apleguen balons, que vols dir? Que som un equip que està molt darrere. Està, yeah. No agafa la pilota i no ho fem a mal, però no és un equip que vulgui tindre la pilota. Normalment nosaltres volem la pilota en casa, fora de casa el volem a dies. Yeah. A dies. N'hi ha dies que no volen la pilota, se fiquem arrere i per crear una ocasió, bueno... Però això per què a dies, Borja? No ho sé. És... No està manat, això. No. És conforme ix que el sol, no? Sí, jo crec que sí. Home, també influirà el rival. També sí. El que està clar és que si xues molt darrere, no, les pilotes davant no arriben en claritat. Clar. Arriben balonades. Ahir te val això la primera part i després ja, pues, lo que dic, quan
s'acaba el físic i ja no t'ha de fer res. Ja necessites un plus més. I si això, en segona sí te val, o en una categoria un poc més inferior, però així que t'exigeixen un poc més, ja no te val. Això no te val. O tens la pilota o patixes molt. Estar 90 minuts darrere de valor, al final, siga l'equip que siga i siga la categoria que siga, cansa. Cansa i quan tens la pilota ja no pots fer res. I això és... L'equip com el veus? Els companys com els veus? Jo veig a tots animats, en ganes. Ningú pensem que anem a baixar. Pensem que volem entrenar i volem treure aquesta situació i res, si l'any que ve pues, ja sabrà el que se fa. Però jo crec que si tots en un moment determinat començaren la temporada en la intenció de quedar-se i fer una bona temporada i passar-ho bé, jo crec que ara és quan hi ha que treure aquesta força d'on siga per a complir-ho. Perquè si ara ho tirem tot per terra, no valdrà per a res, ni l'ascens de l'any passat ni tot el que hem fet aquest any. I jo crec que he fet... era una temporada nova, jo crec que he fet una molt bona temporada. L'únic que ens ha faltat més experiència en molts moments i això, i un poc més de sort. Sobretot en casa, no? Un poc més d'experiència, sobretot en casa, no? Sí, hi ha molts partits en casa al principi, sobretot, que se mos escaparen, que l'any passat no se mos escapa ni uno. Ja, bueno, l'any passat no perquè crec que perquèrem a falta d'una jornada o dos. Sí. Però en casa normalment has de ser un equip molt fort. Tu així, sempre que vas fora de casa, per a guanyar fora de casa, has de lluitar el món. I això se nota. Si no eres fort en casa, al final acabes patint. És que així en casa hem perdut prou punts en els últims minuts també. En els últims 20 minuts han perdut a millor 5 o 6 punts, que ara, i això 5 o 6 punts, clar, els altres equips també poden dir el mateix, però clar, en el cas del quart, que és el que he vist jo, en els últims 20 minuts s'han perdut molts punts en casa. Sí, el futbol va ser perd el partit en els últims minuts, també de veres que hi ha una expulsió per el mig, que al final mig hora en un o menys, se nota... Però també el Pujol t'empata en el minut 90 i pico, colant el primer en el... Anàvem 2-0, te cola el primer en el 80 i algo, i t'empaten el 2-2 en el 90, no sé què. I així era un parell de partits més. I això, clar, era que falten 6 partits i nota. Ara ja vas mirant on haveries tingut que apretar un poc més. Però jo crec que teniu un poc massa pressió en perdre la categoria, perquè jo crec que si dedicareu a jugar a futbol teniu més futbol de que eixa, sí. Jo no sé si aquesta pressió ve de vosaltres mateix, de l'entorn, del públic, perquè va molta gent a quart, de la directiva, no sé per què se fiqueu tanta pressió. Jo crec que no passa res si baixeu, teniu que jugar a futbol i desplegar-se, i si guanya se guanya, i si se perd se perd. Sí, no. A mentir, oi, però si se baixa sí que passa. Per què? Oi? Perquè baixes de categoria, però si, que costa, jugar en pressió és pitjor. Ja, però se nota igual, els juvenils també vas començant a notar alguna cosa, es veu nervioso perquè veuen ahí que estan ahí i és que això és normal. Sí, és una pressió addicional que té el futbol. I la gent també, la gent també, perquè hòstia, a veure si perdem baixem. No, és la gent que ells. La veritat és que ara no ho parlem molt, jo ho dic a termes generals, no? Que no volem baixar, però realment fins a que no queden potser dos o tres jornades no ho mirarem, que ja és quan ja està tot i que no se sap el que passarà. I això l'any passat, per exemple, quan anàvem també tampoc pensàvem en pujar, pensàvem el mateix, en disfrutar, anar, jugar els partits i que passi el que passi. I en guany és més o menys el mateix, l'únic, pues això, que després d'haver pujat, baixar el mateix any, pues te sap un poc mal, vull, això no, si ho penses... Però realment nosaltres hem els partits a disfrutar-los i crec que la segona volta crec que estem fent una molt bona segona volta, fent molts bons partits i ens falta i se peliu de sort. Llavors l'altre dia 2-1, però tampoc te fan un gran partit per a guanyar-te 2-1. Te fan una bona segona part igual que nosaltres fem una bona primera part. Que jo recordo que això ha hagut un resultat escandalós. Tot el que més ha sigut resultats ajustats. Molts gols per banda dels dos equips. Sí. Però d'un gol de diferència, normalment. Sí. Un gol de diferència. I molts partits en l'últim minut, o a falta de 10 minuts, o quasi tots s'han decidit així. I aquest golet que sempre ha faltat, Borja, se pot considerar com la falta d'experiència? Perquè si tu has seguit el bàsquet, igual has jugat, no?, per l'altura que tens. No, jo he jugat a l'escola. No, t'ho dic per l'exemple, que a mi és que m'agrada l'esport en general...
quan veig un partit que n'hi ha un equip dels dos que està a 2-3-4 punts, 2-3-4 punts, però no arriba mai a passar això, està molt propet a la puntuació, però no passa, m'enteneu? I això és perquè l'equip no pot, encara que siguin 3 o 4 punteig, no pot, alguna cosa falla. I per això te digo, sempre un golet, una llàstima del golet, però sempre sí. Està ahí el golet. Sí. Eh? No, no sé per què és exactament, però està clar que sempre falta un peligro. Sí. El dia de Soneja estem intentant remuntar i no pots. Passa algo que no pots. Sí. I mos passa amb els partits. L'únic que, per exemple, ahir no te passa això. Tu estàs en el 2-1 però no te falta ese golet. És que no tenis l'ocasió per poder fer ese golet. I és això, és un poquet la manera de xorre el partit. Si realment fas un bon partit i fas mil ocasions, si t'ha faltat el gol, sí que pots dir que ha sigut per sort, però en este cas jo crec que aquells foren superiors i no, nosaltres s'acobardirem un poc i no puguem fer res. Yeah. Però jo crec que el golet no és el que ha faltat el golet. El que passa és que no han tancat gaire com tenint de tancar, perquè 1-0 postpartit a lo perdut. Claro. Sempre pues, 2-3, en Pujol guanyant en 3-4, és el que és guanyar. Marcar en Pujol 4 gols per guanyar. 4 gols. Sí. Això són molt gols fora a casa. I ha faltat tancar. Per el golet, ixe, si tu tanques, claro, no fa falta. Però ixe golet és el que he comentat jo de la falta d'experiència, perquè els partits de casa, com la campanya passada, marcaven molts gols, ne marcaven dos i anaven a banda al tercer, en vez de dir llip, anem a tranquil·litzar-nos, no? Sí, ha faltat això, experiència, un poc d'experiència en esta categoria. Per això. Jo crec que són molta gent nova en esta categoria, jo no, però són molta gent nova en esta categoria com a equip i això, jo crec que ha faltat un poc d'experiència. L'any passat no mos ficaven tants gols i això se notava. Estaven quan te fiquen dos o tres. Molt difícil. Te'n vens avall. Bueno, anem a parlar dels juvenils ara, Sabi. Quatre. No li fem ninguna pregunta d'este. Ah, però una pregunta. Ara o després, ara? Vol preguntar per gols que li va ficar la Faura? O... Tu pregunto que avui, que si vols intervenir. Jo tinc una pregunta, però és al final, però el que li la fas ara i la faig ara. Jo, anem a veure, quan te la planteixi. Com vull, si la jo que considere que tu tens nivell per jugar en preferent, sí. Eh? Això és la meva opinió personal, eh? Tu ara estàs jugant ahir perquè vols jugar ahir, perquè ocasions no hauràs tingut. Entonces, la meva pregunta és, a on estàs disfrutant més de jugar al futbol, en primera regional o en segon regional? Home, jo disfrutava més en segon regional, però depèn, vull dir, n'hi ha partits que disfrutaven més, però com a jugador de futbol vas competir, més i ara tens més primera, competència. Clar, ho disfruto més en primera. Disfrutes més en primera de jugar. Sí, perquè en segona n'hi havia molts equips que te venien en 10 jugadors, que no te competien, que no, i a mi guanyar 9-0, a mi això no m'agrada. A mi preferís perdre un partit 2-3 que han jugat a futbol i han dit, mira, m'ha pres estos anys, m'ha pres algo de futbol i estem fent bons partits. I jo preferís que això. Jo hem disfrutat molt este any. Jo crec que hem augmentat tot el nivell de l'equip, augmenta moltíssim i hem fet molts bons partits. L'any passat jo no puc dir que haurem fet grans partits, perquè els rivals tampoc eren grans rivals. Este any sí que hi ha molta gent amb molta experiència i són partits més complicats. Hi ha més competència. Sí, este any li hem plantat cara a un Soneja que la majoria són gent de tercera preferent i és gent molt experimentada. I això l'any passat jo crec que no podien dir. L'any passat sí guanyaves tot, però hi havia tres rivals o quatre dignes, l'altre no... No per falta de respecte, és que no eren equips en ganes de competir. Claro. Pues ya está. Yo si vas a preguntarle tú algo, Sebi. Casi me lleves la pregunta a mí. Tú, Borja, ¿te imagines l'any que ve un Atleti quart sense Quim i sense Borja? A mi m'agradaria que no, però al igual que la resta dels companys, jo crec que ja em dic que en aquest equip jo no considero ningú indispensable i necessari, però sí que de veres que Quim li dona un plus de qualitat a l'equip que ningú li la dona.
Per a mi Quim és el millor de l'equip i és el que fa xugar els demés també. I xugar en ell, a mi i als meus companys, mos agrada i jo crec que no hauria d'anar-se'n. Bueno, no hauria, no. Hauria d'anar-se'n, però no m'agradaria que se n'anara. Perquè això, perquè fa disfrutar també a l'equip i jo crec que qualsevol jugador de tots els que han jugat aquests anys, a mi personalment m'agradaria que estigueren. O sigui, a Quim, jo, qui siga. A mi, m'agradaria. Perquè si Quim mos digui el cosí que ja ara acaba d'estudiar i estan buscant-lo, no, xiqui, pel barrer d'ell... A mi va passar el mateix, però sense la part final. A mi jo acabava també d'estudiar, però no me busca ningú. Però tu eres un golejador i els golejadors són els que volen els equipos. No, però... Tranquil, que algo t'arriba. Jo mai... No, mai... Ja et dic, jo he estudiat ara la carrera, acabar la carrera, jo la meva opció de futur és poder treballar de lo que estudia jo. I el futbol fa molts anys que no el veig com un ofici. El veig ja com a gaudir, no?, del temps lliure que tingués. I jo realment és que estic passant molt bé en el quart i no m'agradaria canviar. Ja podria donar-me... Bueno, no. Si me donaren molt diner, me n'aniria. La veritat, no? Però... No sí, està el futbol per això. Claro, no. Jo crec que el que toca ara és disfrutar, passar-ho bé i el que tinga que vindre, que vinga. Molt bé. Ara, Rei, pots preguntar-li a tu el que li vols. No, les preguntes sempre les teniu vosaltres. Jo no... Ja podem passar, ara un weekend. Anem del juvenil. Anem del juvenil. 4-1, tornarem a guanyar. Sí, has començat, com sempre comencen, jo crec que són superiors a tots els equips i se plantaren en 2-0. Costa poquet, però al final Marc va agarrar una bona pepina de fora l'àrea i el posar dins. Després marcarem el segon Diego. Diego es xuga darrere, però quan puja davant és com Borja, és una cosa com tu, 2-0, després mos empataren o mos marcaren ell, entonces ja havia put un poquet ahí, és on ve allò, la pressió ja que veus que tens el caramelo, però algú vol furtar-te'l, aquells ja anaven al 200, perquè aquests xiquets anaven al 200, tu sabies bé, tibi, com anaven, i hi hagués que s'isque en la vora on està la porteria i això que se plega, i quasi arrenca la porteria i tot. Aquests xiquets ja anaven com si t'hagués jugat a futbol. Buf! I ho dic, estos... I en tots aquests... Això és contra el líder, sí, això sempre... Això és contra el líder... És que, home, és que ells anaven... Si ells t'havien entret algo, ells ara van a 9 punts. Si t'havien entret algo, s'havien plantat ahí a 3 punts, teu. I a la segona part, els dos ja, quan marcaren el 2-1, tiraren poc avall i ells ja s'enclavaren dos més i s'acaba el partit. Jo crec que havia sigut més el que aquells dominaven... T'està impressionant a que en realitat el perill que fent, perquè ocasions de gol no fent, el que passa que eren forts físicament i pressionaven bé, però ocasions clares tampoc. En el moment que és de faura, se n'anaren un poquet avant, en seguida ficaren els altres dos gols. El gol que mos marcaren és perquè o el porter se creia que anava fora o no l'havia vist el valor, perquè el porter arribava perfectament. En les cames arriba i això que amaga el braç perquè diu va fora i li se cola per el poste. Allí Borja en el quart vos vendria molt bé un juvenil, Sí, teníem a Llamas fa no molt i també a Carles, que crec que està a la fauna, no? I Sergio també, juvenil. No, me refereix a tindre un equipet allí de Petrera, Home, un equipet i de xiquets també, i fer una allí una escoleta bona i fer la competència a la fauna. En un equip d'això, si no té la base ja tanto pronte. És que, sí. És que bueno, home, sempre és interessant com a juvenil tindre un equip de majors al que pugues accedir, no? Això, com a juvenil t'ha d'agradar. Sí, estaria bé. Estaria bé perquè sempre se pot tirar mal, llavors tu l'equip de falta gent, falta gent. Falta gent, pues no ara, som tanta gent d'ací. Pues ara el camp de futbol de Benifairó, jo no sé, eixirem a camp. No? Clar, igual que les piscines, igual que... Jo crec que algun dia els il·luminats de polítics se plantejaran el fer una cosa per a totes les valls. Deuria de ser això. Un futbol, un bàsquet, una piscina, jo què sé. Entonces seria algo que donaria gust veure. Però... Jo crec que tindríem més nom, competiríem més per ahí. Hi hauria més nivell. Hi hauria que treballar per això.
Però mira, tots volen... Però jo, home, així en, conforme estem nosaltres en xicotet, no ho sé, però tu tens els polítics, els grans, ells entren per ajudar-nos a nosaltres? No, home, no, te diria, no, no estigues enganyat. Ells entren per ampliar les bolxaques d'ells i punt. Així en el poble, pues, per el vot, per estar ahí, per... Però te van ajudar a tu? Home, va, que on estem, tu? Bueno, jo, acabant en el juvenil... Jo que sóc partidari de parlar soles dels àrbits quan se guanya, sí. I en este cas vaig a parlar de l'àrbit, que hem hospitat el juvenil. Jo no sé si la directiva del Faura no ha treballat perquè si home no vinga més, o no s'entenen de la copla, o ell no té vergonya de vindre més així a pitar a Faura, però estic a punt de liar l'altra vegada. Un equip que està jugant-se la lliga. Entonces yo le demandaría, por favor, que no, bueno, no sé si me sentirá ese hombre, pero que no venga más, hombre, ya. Que se quede, que pite en Sagunto o en el port. Yo tinc entès que la junta directiva sí que ha fet un escrit, diguen que no volien que vinguera més, però bueno, ese dissabte estava així. Això m'han dit a mi, Això m'han dit, Home, molt justet, però què vol que fer? Home, pues no sé queixar-se quan perdem. Perquè això com funciona, perquè, Jo crec que és millor dir-ho quan guanyes que quan te fas a l'empastre i digues, ui, pues, home, ja està este, ja mos ha fotut el partit. Pues no, n'hi ha que dir-ho quan han guanyat el partit, perquè és que no és un tio que estiga en condicions de pintar partits que els dos equipos hagin algo. No està en condicions. Perquè això com funciona, José? El club fa una reclamació de jo no vull que vinga més i no ve, o jo... com és d'això? Jo te dic que jo quan havia estat en la directiva havia fet una reclamació i no vingui més, però jo l'havia fet a la Federació Valenciana d'Àrbits, perquè si la fas a este Romero, ixe, pues, paper pel vàter. Ixe és un xiringuito ahí, igual que Villar el tenia a la Federació, yeah. De anys i anys, ixe està tota la vida ahí. Ixe no li importa res, ni el Faura, ni el quart, ni que pugen, ni que baixen. És complicat, Borja, aguantar el tema dels àrbits. Igual els àrbits tenen que aguantar en els jugadors, però és complicat aquesta relació, no? Sí. Bé, ells han sigut jugadors, però tu que estàs sofrint avui? Jo no sé, jo ho veig complicat. Jo, per exemple, jo no seria àrbit. Però també n'hi ha àrbits que te topetes en ells i veus que no donen per a més, n'hi ha altres àrbits bons, i n'hi ha altres àrbits que sí que veus que tenen un punt de fer les coses mal que no se sap per què. No saps per què vol fer aquestes coses mal. I, no sé, quan te topetes en una cosa d'aquestes, pues no saps molt bé com actuar, perquè no saps molt bé per què ho fa. No saps si ho fa perquè ho pensa aixina de mal, perquè és aixina, perquè està influenciada, no ho saps. I això, lo normal és que no n'hi hagueren... Esta gent que no vol... Que pita però que no vol afavorir el futbol no hauria de pitar. Hauria de pitar gent que li interessa realment fer un bon partit, fer que... Ahir no deuria, no, que penseu que deurien de fer els tests d'estos psicotècnics perquè n'hi ha home, sí. Que dius, mare meva, té una relació tan complicada. Les categories regionals és que n'hi ha molt, no crec que n'hi hagi molta demanda d'àrbits, tindrà que agarrar tot el que vagi. Però, és difícil, el tema, sí, de l'arbitratge. Tu ho acabes de dir, que també no estan condicions per pitar i també haurien de fer-li un test psicotècnic. Jo dic que no estan condicions de pitar partits en què realment els equipos hagin algo. N'hi ha molts partits en una lliga. Jo què sé, tu pites la segona regional en equipos que estan per baix i no passa res, si perden o guanyen. Bueno, també es fot perquè no tenen ninguna culpa, tampoc, claro. Ixos. Que vinga aquest tio ahí, però bueno. Bueno, Borja, el femení del quart, de femení... com es diu això? Boca, com es diu això dels barcos? Viento en popa. Viento en popa, viento en popa, eh? Sí, la veritat és que jo no he pogut anar a Bordelès, però he parlat amb Quim i m'ha dit que molt bé. Tornen a guanyar. Tornen a guanyar, sí. Perquè el partit del Villarreal això era fora de concurs, però els partits normals... Sí. La porteria a zero. Sí, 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 està fent molt bona temporada. La veritat és que Quim i Solín com a entrenadors estan molt contents en elles. Sí, sí, i ahir... I elles mateixa, el fet de començar a jugar en un equip nou
I veure el progrés este que han fet també és d'admirar i d'estar contents, clar, orgulloses. Clar, deuen estar contentes perquè dius, ja, a mi el vas i dius, esperava una miqueta més de... Però, clar, veus a les altres i dius, si anem bé, no? Anem sí, bé. Si a mi fa dos dies ni s'ho plantejaven jugar a futbol i ara de repente estan competint per ahí, passant-s'ho bé, guanyant. I això, a més, està clar que sempre vols un poc més, però jo crec que deuen d'estar contentes en el treball que estan fent. Jo tinc que dir que havia anat a veure la primera part i m'havia sorprès que tenien bona col·locació i tot. Crec que falta molta claritat en els passes, però estàvem millor col·locats que l'any passat en el camp i se nota ja un poc més d'experiència en això, però encara falta molta claritat en els passes i, perquè hi havia notat molta desigualtat física d'ahir, que jo de l'any passat no me'n recordava ja, però n'hi ha una xiqueta de 12 o 13 anys jugant i en gent que pesaria 50 quilos o 60 més que ella. No sé, m'havia sorprès això. Jo he vist ahir en quart partits i de gent de fora 30-35 anys o dones ja que en tindrien fills. Però clar, el reglament ho permetix així, no? Si no, no claro, perquè si no, no completarien plantilles, sí. A lo millor serà per això. Bueno, anem a passar al Faura ja per acabar, perquè sempre volem acabar pronta, però el rellotge no para i nosaltres ens enrotllem. José, com havies vist ahir el dissabte el Faura? Jo l'havia vist bé, jugant contra un equip que era dur i fort. Crec que l'havia vist un poc més espès que altres partits, però jo l'havia vist prou bé i crec que perderen el partit quan se ficaren davant, però havia influït la baixa de Juanlu, havia influït el delanter este grandot, que no estava. David. I crec que perderen el partit quan perderen la identitat, quan pressionaven aquells, deixaren de tocar darrere, perquè ara estan tocant molt bé darrere, des de darrere, i començaren a pegar balonades, i quan perderen aquesta identitat, perderen el valor, i poquet a poquet perderen el partit. I això és també anem a veure, perderen també el partit, clar, perquè baixaren el físic, se quedaren quatre vegades soles davant del porter i no ficaren el tercer, i això també. Però jo crec que perderen el partit i la identitat de jugar a futbol en el moment que començaren a treure el valor en balonades. Després no el ficaren per mala sort, però bueno, també ho comentarem així, que n'hi hauria partit que la perdrien i si veus un equip serio jugant a futbol i perden, no passa res. Però bueno, jo no me n'havia anat descontent del partit. A mi l'altre equip també ha fet mèrits per empatar, no per guanyar, però per empatar sí. Però bueno, quan el futbol no perdona, quan no fiques les teues... Ja, però això, este partit caigui la bola al seu camp. Perquè el que dius tu, quan estaven 2-2 tinguérem la de Bellón, que se queda davant del porter. Abdón, que no controla bé. Una de Tari, que la tira a posar, que el porter estava i es que perd el larguero, i la que pega el larguero i pega les ratlles i més que... Te creu 4 o 5 molt clares, Bellón tenia 2, crec. I ells després marcaren el xut i per les 4 en un minut 90. Sí. Però és perquè la bola vull caure a la taula d'ells. Sí, però jo diria que m'havia sabut més mal. Bueno, a lo millor també influïa la pressió de l'altre equip, el que no traguen el valor darrere, però jo crec que al perdre això de no jugar el valor és quan te donaràs possessió a l'altre equip, el que estàvem comentant antes del quart. Sí. Entonces l'altre equip se n'anava avant, fins que t'empatà i després la veritat és que fica un golazo, l'últim, l'enganxa una de fora a l'àrea i te guanyaren. És igual com el del Madrid-Ajax, l'últim gol. Igualet, aquell gol. I ha fet tota l'esquadra i ja s'acabó. Jo el que m'havia percatat és que la mitja s'havia cremat, estava cremat i no podien tocar el valor, per això el Tari se n'havia... T'he percatat és que se'n va anar un poc més avant, perquè ja no podia córrer, i la mitja havia desaparegut.
Aleshores, aquells, bueno, van els tercers, algo més, algo tenen, i s'apoderaren del partit, del control. Tari no podia ni respirar. Baixaren el físic, Enrique, però el futbol és així, si tu tens quatre ocasions molt clares, si no ho fiques, si t'hagués ficat 3-1, potser haguera xutat les bales al Faura. Sí. Però com no el ficares, aquells anaven mig antes. Sí, està clar, que una cosa ve darrere de l'altra, una cosa ve darrere de l'altra. Bé, jo sé que... També passarà com el quart, que entrenaran qui entrenarà, i com... Si no va gent a entrenar, doncs pues no aguantes el partit. Tari estava previst que jugara 50-60 minuts i havia tingut que aguantar tot el partit. Estava previst, home, jo dic que estava previst perquè m'ho comentà ell el dia ixe, que mos varen vore. I havia tingut que jugar el partit. I quan arriba a 60 minuts ja té la ciàtica, ja tenen els dolors per tots els costats i no podia més, ja. Però ho han fet en... Clar. El que passa és que és això, que ho hem parlat ja algunes vegades, de que se pot guanyar i se pot perdre, però no hi ha que perdre el que és la serietat, la dignitat de jugar el plantejament que tu vols. Si se perd, pues, mala sort, que no... L'únic que fallem som nosaltres que no sortim la quiniela, però a més... Que m'havia desagradat de tot el partit és els dos o tres símptomes del final de no acatar que un equip t'havia guanyat, el no saber perdre, en dignitat. Els enfados i els romansos del final, això sí que m'havia desagradat, però per l'altre, per el xoc de l'equip, jo no tinc ninguna... M'has fet memòria perquè jo estava mirant el futbol, allí en companyia de 3 o 4 jugadors... I un d'ells era Ramiro. Dic el nom i tot, perquè Ramiro hi tenia ganes de calfar els motors. Pues una tertúlia diuen que en Faura això no passa, que només que passa que en quart, no? És líos. Això no té veres. M'ho troben dir sempre. Això dia Ramiro. No té ningú problema en tiro. Sí, a més, és la popa d'ells que controlen aquests símptomes de mal xènit quan perds. No, però nosaltres ho diguem igual. Ramiro diu que és de Faura, com nosaltres diguem que és de Faura. En Faura això no passa, això es passa que en quart. Ramiro sap que això no és de veres. Estaria provocant-me a mi, pues. Passa de dos a vegades, ja, no? Sí. Pues sí, passen coses que no deuen de passar, però passen. Però passa així, passa allà i passa... Això. Molt bé. Què dius, José? No, res, que jo volia dir... que m'ha arribat informació de que n'hi ha una directiva que no sé qui és, no sé realment qui són els directius. Sé uno, però el resto no sé qui són, que va en sèrio a presentar un projecte pel Club de Futbol Faura, i jo des d'ací li dono tot el meu suport a una directiva que desinteressadament vol ficar-se a treballar per el Faura. I el donaré sempre. Sevi, així anomena algo, José, l'altre dia, no? No havia d'anomenar res. No havies anomenat ja això? No. O seria pel carrer, no? Mos ho hauràs dit en el carrer. Però mos deixa sempre en punxes, no... no, no... Són. Eh? Són les conec a uno, i ese és nebot meu. El que m'he vist, sí, que a mi. Però no sé, no puc dir res més perquè no sé qui són. Jo espero que si presenten un projecte i no van a cobrar res desinteressadament a treballar, espero que la gent es doni suport. Jo, per mi sí, per mi el tenen. Jo l'únic problema que tinc en la directiva d'ara és que no me pareix bé que cobren per ser directius. I estos van entrar sense cobrar, que jo sàpia. Perquè si cobren també no el tindran, el meu suport. Si me pregunten algo, que jo no vaig entrar en la directiva, eh? Ho dic així que ho sàpiguen, que jo no vaig entrar en la directiva. Algú comenta per allà... Sí, perquè ho dic perquè n'hi ha gent que ja m'ho ha dit que jo estic darrere. Això és el que anava a dir jo, que se comenta per allà que tu estàs allà en el parany, no? Això no és de veres, no és de veres. Jo no estic allà en la directiva i no sé res, no sé ni qui són. L'únic que la relació que tens és que eres família i avant. Sí, jo sou família del que vol presentar-se. Sí, però ja no n'hi ha més relació. I no, i com tal, i com si el president d'ara, que no m'ha preguntat mai res, però si ell no cobrara per fer el que fa, jo li ajudaria tot el que farà falta. A més, li ha ajudat igual, però bueno,
no estoy de acuerdo en eso, pero bueno, y este si me pregunta algo le diré la mi opinión de cómo ver las cosas, pero que yo no tengo rejebore, ni la monta yo la directiva, ni sé quién son. Por chavato, ¿de cuál con veo estos líos de directives i... La veritat és que l'altre dia comentaren algo, però no, sé, no sabem ni noms ni res. I, ja. O sigui, bé, en, sempre bo per al futbol. En no? Quart també se comenta, això, en quart? Home, no és un tema de debat en el vestuari, però sí que... Pues sí que som tots d'ací de les baixes i sí que se comenten coses, no? Se comenten, pues, això, igual que quan se comenta que n'hi ha gent que havia tornat al Faura per a intentar ganar la millor, també se comenta l'altre dia que volien presentar-se i això, però no sé noms ni sé res, no? Ho vaig escoltar de Rasmà i ja està, no sé absolutament res. I tu, Sevi, que estàs darrere d'un tauler i diuen que els que estan al servei públic són els primers que s'enteren, no? Que està darrere d'una barra ho veu tot. I tu... No? Les dones no te conten res allí. Perquè normalment el Paqui compra les dones, no? Ui, no te cregues. Ah, sí? Que ve molt de xoto per allí. I no te conten res? Bueno, pues, ¿Y cuándo pueden saber hoy juegos, eh? Pues me imagino que yo tengo antes, han hablado ya en el ayuntamiento, no sé si será en... Han hablado en el ayuntamiento y sí, todo ya. Para solicitar que hacen una junta o algo, digo yo, que habrá algo para presentar un proyecto, ¿no? Pero el ayuntamiento ahí, no hay que hacer una asamblea general, club, y para presentar elecciones o algo. Tengo que antes yo que... A veure, jo crec que si la directiva d'ara no ha fet ninguna junta és perquè no està obligada a fer-la, perquè no n'hi ha socios, qui li va dir a la directiva que faci una junta? Si no n'hi ha socios, són els amos. No, jo així seria fer-la... Però per què no n'hi ha socios? Això sí que no ho sé. És un club o què és? És un club de que tindre socios? Ahí ya me pilles, a mí. No. Yo no sé esas cosas. Yo sé. No sé. Ahora, bueno, yo he estado en la directiva y también era un club, sería Club de Fútbol Faura, sí. Y no había socios, eran los chiquets y los pares, ¿no? Y, pero nosotros hacíamos todos los años una junta y pasábamos contes y... Pero cuando estabas tú... Estaban propuestas y si volía entrar algo... Tampoco había socios cuando estabas tú. Tampoco había socios. Uy, entonces eso... Això... Jo no ho sé, jo això és administratiu, jo això no ho conec. Però si esto, no, esto que estan ara no l'han fet, pues ni tenen previst fer-la. Si és que entren, volen presentar un projecte, tindran que saber quan poden presentar el projecte, i és en una junta. No? Clar, per això dic que... Entonces, si no volen fer-la, tindran que parlar en el consejal d'esports o algo, perquè es digui, jo tinc este projecte, què faig? Que com fa? El presente, com... Yeah. Saps? Tindrà que... Dic jo que serà aixina. I qui els han contestat? Qui els han contestat? Això sí que no ho sé. No ho sé, no ho sé. No, de veres, no ho sé. Sí, que tu saps que... Pues informa. Que tu saps que jo n'hi ha coses que no... Jo no tinc por de dir res així, però ja que no ho sé. Ja ho sé. Bueno, pues... Pues queden un parell de mesos o anda. Si tenen d'entrar uns nous, tindran d'entrar a... Això és com tot... Normal, la pròxima temporada, no? Lo normal seria que quan s'acaba de jugar l'últim partit oficial és que quan facin una reunió que presenten el projecte, suponc, i jo espero que tingui acceptació en els pares, perquè no sé, tots els diners que tu recaudes, que tu te gastes en els xiquets, no és el mateix que vagin a la butxaca d'alguns. Jo, per lo menos, crec que la feina desinteressada tindria que ser més valorada. Però, bueno, ja s'apanyaran. I eixirà. A veure si a la pròxima tertúlia ja hi ha més informació, no? Ha dit el que sé i ja està. No puc dir res més perquè no sé més. Doncs pues porta el teu cosí, has dit. Un poc més avant. Un poc més davant el portes. Ja... Si ell vol vindre, només té que dir-me. Jo... Hem esperat que puja el juvenil, no? No estabilitzem el... No deixa tranquil l'oratge, no sé, cosa que no baixen. A més, tu creus que es preocuparà molt els xiquets, això? Ni els xiquets, ni els pares, ni a ningú.
Bé, José, a la pròxima tertúlia segur que n'hi haurà alguna novetat. Jo he vist a la Figuera, aquesta que n'hi ha pública, que ja està traguent brots, m'entens? D'ací 15 dies el brot serà més gran. Si sabem alguna cosa més ho direm, i si no, doncs no. Bé, anem a acabar ja. Fem quiniela o fem... Ah, no, sí, sí. Vale, va. Tu no matina ni un resultat. No, perquè Faura 4-1, 3-0, 5-2, 3-1. I el quart 1-1, 2-2, 1-2 i 3-3. Ningú, no n'hi ha manera. José, el Faura. És l'altra setmana, eh? Què me dius? Sí. Aquí Chua, el Faura? Sí. Chua... Juga en el camp del Benicató, Esportiu Benicató. Benicató, això és Nules, ahir jugaran Can Grana. Ahir jugaran bé, home. El dia 24, Nules, això tampoc jugaran, pues. Si és Castelló, jo tampoc no jugaran. T'has controlat això de la Madalena, tu? Perquè ahir agarré tot la canya i demanar a la muntanya. 0-2. 0-2. I el quart? El quart té que guanyar contra Follos. Però com? 3-0. 3-0. Quart de Borja. Borja. Ah, no, que Borja no juga. Faura. Anirà a animar. El Faura, què dius tu que farà en Benicató? Jo vaig a dir que guanyen, va. 1-2. No, però no te trobes obligat, eh? No. 1-2. 1-2. Jo vull que guanyen el Faura i el quart. I el quart com? El quart, 3-1. 3-1. Sevi... 1-4. Tu vols lluit, no? Sí. 1-4. I el quart? Pues 1-0, que també molt val. Que no se canse molt, però... 1-0. I jo ficaré el Faura 1-3 i el quart 2-1. Val? Ja que no coincidís que a ningú. Bé, doncs pues ja hem acabat. Venen els bunyols, venen les falles, José? El teu sant, serà? Me cago, ja no ho havia pensat, jo, això. No farem tertúlia, si no s'ha de reportar el bunyol, eh? Sí, la setmana que ve no ho farem, no? Però encara que estiguin durs els bunyols, podries dur-los l'altra setmana. La setmana que ve no n'hi haurà. No n'hi haurà. José, bueno, pues que gaudisques del... Gràcies. ...de les falles i del teu sant, eh? Moltes gràcies. Gràcies per haver vingut, José. Ja ens veurem a la pròxima jornada que es xue. Sí. Borja, gràcies per haver vingut. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Com t'ho has passat? Molt bé, molt bé. La veritat és que ha sigut una bona experiència. Pots vindre quan vulguis. Si te trobes bé i creus que t'avellis, tu... Sí, sí. Perquè està bé que un jugador del quart, quan jugueu fora, perquè normalment no anem i ara... Algunes vegades acudir al Llumener, però com el Llumener agarra pàjara, pues no va i sempre està bé que vingau. Si algun dia creus tu que pots vindre... Sí, de manera, segur que n'hi ha gent d'aquí que vol vindre, també. Sí, però... No, però Ramiro, que no vos deixa parlar amb vosaltres. Ramiro... Sí. No, però Ramiro també està convidat, home. Bé, anirem parlant d'això. Sí, tu comentes clar, allí en la, en la teua d'això, el sí, cuido... Sí. És que jo el telèfon de tots no el tinc. Aleshores, pues, si no el tinc, pues, me resulta complicat. Però jo, mira, per exemple, ara crec que entrenarem, jo ho dic i ja està. I vull que estigui convidat. Som tu convidat, te toca tu i ja està. Gràcies per vindre. Res, vaja. Som vosaltres. Gràcies. Sevi, bueno, que vaig a bé. Pregunte jo, que el Tibi cobra més que jo. Per què ho dius? Perquè si no es dimitixes... No, perquè el felicites a ell, a mi no. Home, que acaba de dirigir-me a tu. Ah, vale. Ah, que eres José... Si no saps ni com me diuen. Home, la culpa és tu que va al Sèvia, vins a Viamunt i Sèvia avall. Me diu José Vicente, tu no ho saps. I per què ho havia deixat en Sèvi, la cosa? Va ser de José i la via de Vicente. Ja. Bueno, pues vale, pues si Sevi si és Josevi, pues vale. Claro, home, pues Josevi n'hi ha en el burt, eh? Bueno, pues moltes felicitats, eh? Que un bunyol. Pues entonces, José, el tens millor. Porta el xocolata. El tens millor, això, eh? Bé. Evi, no t'escaldes en el xocolata allà avant. No. Que ho passes bé. Igualment. Gràcies a tots per haver vingut, eh?
Gràcies.